Vaig descobrir la Terra Alta documentant-me per la meva penúltima novel·la, que es diu El monarca de les sombres, que transcorrien per allà. I vaig quedar tan encantat, tan fascinat d'aquest lloc, que la meva novel·la següent, és a dir, la meva última novel·la, es titula Terra Alta. Vaig trobar un lloc meravellós, ple de gent meravellosa, i senzillament em sento com a casa. I per això recomano a tothom que passi allà uns dies i que experimenti el que és per mi un lloc meravellós.